Bon dia a totes i a tots. Sigueu benvinguts en aquest tret de sortida d'aquesta marxa del Dia de la Dona Treballadora. I aquest any doncs, vàrem pensar que qui millor que la Mercè Panosa i l'Eva Torró, que són doncs, dues empresàries, dues emprenedores, dues lluitadores, que al llarg de 30 anys han aixecat la persiana del seu treball, de la seva professió, i com sempre amb les dificultats que haurà comportat no únicament el treball, sinó també les seves condicions com a dona treballadores i com a dona empresàries. Per tant, a elles li toca el protagonisme de la lectura del Dia Mundial de la Dona Treballadora. Endavant, Mercè, i endavant. Les dones hem dit prou, i aquest prou no s'esgotarà fins que la igualtat real i efectiva entre dones i homes sigui una realitat, aquí i arreu del món. Diem prou al sexisme, al patriarcat, a la violència contra les dones i al lideratge polític masclista. Des del món local volem reivindicar els drets de les dones i el dret a tenir polítiques públiques en perspectiva de gènere. Demanem que es compleixin les lleis aprovades pel Parlament de Catalunya en defensa dels drets humans de les dones. En concret, ens hem d'autoobligar el món local a complir i fer complir la llei 17/2015 de 21 de juliol d'igualtat efectiva entre dones i homes, i demanem en concret que l'article número 6 de la llei no caigui en l'oblit. Les dones seguirem lluitant perquè ens reconeguin els nostres drets i ho farem amb veu pròpia sense permetre que ningú ho faci per nosaltres. El Dia Internacional de les Dones és un moviment polític que lluita pels drets humans, la igualtat i la justícia, i se suma a la lluita contra el racisme, el classisme, la xenofòbia i la LGTB-fòbia. Exigim el ple gaudi dels drets humans, per la qual cosa és fonamental tenir una vida lliure de violències, estereotips i rols de gènere i de discriminacions de qualsevol mena. Les dones tenim el dret a viure lliures de violències masclistes. Cal erradicar la xacra de les agressions físiques i psicològiques. Denunciem qualsevol tipus de violència i discriminació sexista, així com qualsevol agressió per motius d'orientació i identitat sexual. Reivindiquem una educació pública, laica, inclusiva i feminista que faci créixer lliures nenes i nens. Cal educar els nostres infants en els valors de la igualtat de gènere i posar la lluita feminista i la perspectiva de gènere des dels primers trams educatius fins a la universitat. Demanem el ple gaudir dels drets econòmics i socials i trencar definitivament la bretxa de gènere que existeix en el nostre país, 23%. Per tant, calen polítiques feministes. Reclamem a les empreses que incloguin la visió de gènere i la lluita contra les desigualtats salarials, que la maternitat no sigui motiu d'expulsió ni discriminació en el món laboral. També s'ha de posar en valor i donar visibilitat al treball domèstic no remunerat i reivindicar la corresponsabilitat real a les tasques de cura i el dret al temps personal. Celebrem l'Acord Nacional de l'Agenda 2030 que s'assigna el passat 21 de febrer en el Palau Modernista de Sant Pau, però també reivindiquem la mirada transversal i feminista als 17 objectius. En concret, mirem l'objectiu 10 que emplaça tant governs com organitzacions a garantir la igualtat d'oportunitats i reduir les desigualtats, promovent legislacions, polítiques i mesures concretes. Els governs municipals tenim la capacitat de millorar les condicions socials i laborals de les dones a través de mesures i accions basades en l'anàlisi de la realitat territorial. Per això ens hem de comprometre a assumir la incorporació de la perspectiva de gènere en les polítiques municipals. Hem de ser un país compromès amb la igualtat de gènere. El maig passat vàrem celebrar les eleccions municipals i els nous consistoris hauríem de saber incorporar la perspectiva de gènere i les polítiques d'igualtat en els plans de mandat municipal. Per això ens emplacem a fer-ho realitat. Lluitem perquè el nostre esforç ens farà millor com a societat i perquè el nostre camí desbrossarà el dels nostres fills i filles. Barcelona, febrer de 2020.